Els carrers de la Vila de Gràcia es van tornar a convertir el passat diumenge en un escenari de gravació. L'equip del film Any de Gràcia, que s'estrenarà aquest any, va rodar un lip-dub per promocionar la pel·lícula i donar a conèixer el barri d'una forma diferent. La cançó escollida va ser Natura Morta, de Masoni, el tema que clou el film. Crec que és una cançó molt divertida, no és tan ràpida com per ballar-la perquè si no la gent es perdria, i la lletra és simpàtica. Es aniran veient accions quotidianes, algú que llegeix el diari, algú que fa footing perquè la cançó potser ho diuen, sortiran cosetes però que no són coses postisses, són coses que pots trobar un diumenge passejant pel carrer. La gravació va comptar amb la presència del director de la pel·lícula, Ventura Pons, del músic Masoni i d'alguns dels actors com Santi Millán, Amparo Moreno o la jove Diana Gómez. Any de Gràcia és una comèdia que explica la convivència entre el David, un noi de 20 anys, i la Gràcia, una dona de més de 60 que comparteixen un pis al barri de Gràcia. El rodatge, realitzat pel mateix equip del lip-dub per la llengua catalana, va comptar amb el suport d'entitats gracienques i veïns, així com de tothom que hi volia participar. He vingut a ajudar al lip-dub i mira, promocionar el nostre cau i que vingui més gent. Hem ensajat un parell de vegades, ara diu que ensajarem gravant, no sé què sortirà d'això. Hem ensajat poquíssim. El resultat final es podrà veure a partir de la segona setmana de febrer a la pàgina de Facebook lip-dub Any de Gràcia, així com a d'altres plataformes digitals.